No sabem si algun dia de l'aixeta brollarà benzina, xocolata o oli d'oliva, però el que sí sabem és que en els propers anys tindrem problemes i restriccions per fer brollar l'aigua de l'aixeta. Ens aprotem a un futur marcat per l'augment de la sequera. És per això que cal una gestió responsable de l'aigua. Malgrat conèixer la gravetat de la situació, els polítics continuen responsabilitat de la població, sense posar cap tipus de restricció als sectors que més aigua consumeixen. És per això que exigim el següent. Abans de restringir l'aigua als pagesos, que aturin l'aixeta als camps de golf. Que si el turisme consumeix un de cada 4 litres, que vinguin menys turistes. Que si hem de restringir l'aigua, també hem de restringir les construccions de noves piscines de fora vila. Que si un turista consumeix de 3 a 8 vegades més d'aigua que un resident, que aturin ells primer l'aixeta. Si un creuer consumeix tanta aigua com el poble de Sineu, limitem els creuers i aturem-los l'aixeta. Que si es posen restriccions a les festes de Can Amunt i Can Avall, també es posin restriccions a deixar més de motoristes. Si no hi ha aigua pel camp, tampoc n'hi ha d'haver per la planta d'hidrogen. Que aturin ells primer l'aixeta. Si el nostre futur s'asseca, tancem-los l'aixeta a ells.